Mira, Pep, Ei, Pep, avui hem preparat un experiment amb 3 elements de la taula periòdica, perquè fins ara no havia aparegut la taula periòdica dels elements i avui apareixerà per primera vegada. Mira, aquests 3 elements els tenim aquí. Són clor, brom i iode. Clor, brom i iode, que els tenim dissolts amb aigua. Aquests 3 elements, d'Oppenheimer, ja l'any 1829, els va associar perquè tenien un comportament similar. Curiosament, també va associar altres 3 elements: sofre, seleni i tel·luri. I també calci, estronci i bari. Fins aleshores no estaven descoberts tots els elements, però ell va trobar que s'assemblaven i avui farem un experiment per veure com s'assemblen aquests 3 elements. I després veurem si hi ha alguna relació entre això que va descobrir d'Oppenheimer i la taula periòdica. Què et sembla? Anem a provar? som-hi, vinga. Fixa la intensitat del color. El clor no té color. El brom és de color taronja i el iode és d'un color taronja molt més pujat. I una cosa que no es veu és el seu pes atòmic. El pes atòmic d'aquest és just la meitat del clor i la del iode. La seva capacitat oxidant també varia, siguent aquest el més oxidant, aquest al mig i aquest el que menys de tots. I ara ho veurem. Mira, els colors ara els veiem aquí amb aigua, però aquí hem preparat, en aquests tubs d'assaig, que hi ha una part a dalt que és aigua i una part a baix que és un dissolvent orgànic. Aquests elements es dissolen molt bé amb dissolvents orgànics i els colors seran diferents dels que tenim aquí. Anem a provar, Pep? Provem-ho. Vinga. Mira, Pep, com la part de sota ha quedat més fosca que no era, Perquè el brom prefereix la part orgànica. Mira, posem-ho al costat de l'altre i veurem com ara la part que té color és la de sota. I fixa't aquest com està encara. Fem la mateixa operació. Fem el mateix amb el iode. Mira, Pep, he preparat 2 dissolucions, però he fet una errada, no els he etiquetat. I ara no sé on tinc el iodur i on tinc el bromur. Com ho podem fer, això, Pep? Home, amb l'oxidant, amb el clor, podem oxidar-los. Molt bé. El brom i el iode i veurem el color diferent. Doncs mira, aquest el posaré a la dreta i tu poses aquest a l'esquerra. Bé, així és, Pep, tu tenies? Bromur de sodi. Jo tenia el iodur perquè, mira, queda de color rosa. S'ha format iode, i tant. Bé, doncs amb aquest experiment tan colorejat hem pogut veure com els halògens estan ordenats en la taula periòdica. Aquest és un exemple només, però en un proper capítol, amics, veurem la capacitat de la taula periòdica i com és que els elements estan posats d'aquesta forma. Clor, brom i iode. En veurem algun més, amics. Fins la propera. Fins la propera. Per variar, el temps